Bueno, enrajolat. Diu, el trespol de l'església estava empedrat amb moltes lloses crivellades o rompudes. L'ecònom Relló, després de la inauguració del presbiteri, volgué enrajolar el trespol de l'església i fins i tot encarregar a la llarreria de Josep Dengue, jo t'he dit Joan, pues el Josep, o sigui, Josep Orell, 400 rajoles. Topant dificultats o no tingué temps de fer-ho, vengué don Mateu Alsamora, m'anà a fer un croquis detallat de totes les sepultures de la nau de l'església, que això és el que t'he dit que jo tinc jo. L'ecònom Relló havia deixat en dipòsit 444 metres de rajoles, posat dins cada metre quadrat uns dibuixos simbòlics. El gall de l'escut de Pollença, 4 rames d'olivera, símbol de pau, ja havia començat la guerra europea, i 4 aplecs de flors, símbol d'alegria i bon perfum en la celebració eucarística. Sí, però després vas a Juma i les escales de Juma, la paret, té un trispol de la parròquia. De galls i coses d'aquestes. És exactament igual. Li sobrarien al Dengue. Li sobrarien. De vegades té una explicació molt fàcil. Tot és més senzill. No, quan més senzill millor. Menys és més, això està clar. El mes de gener de 1914 quedà llest l'enrajolat. 1914. 1914. Quan va començar la Primera Guerra Mundial. Per això és el sentit de les rames d'olivera. I quan se van pagar? En el 14. Però potser ja estava la guerra en marxa. Ara ja no he mirat la data, però... Jo cercava vitrall i està com finestrals. L'arquitecte Guillem Reinés i Font treballà amb arquitectes com Gaudí i Rubió durant l'estada d'aquests catalans a Mallorca. Guillem Reinés fou designat arquitecte diocesà, possiblement per suggerència de mossèn Costa. Una nota del diari del 27 de juliol de 1913 diu: a Gaudí, consult lo de llunetes de Pollença. Vol fotografies i mides de la parròquia. Desanimat, jo contesta al Zamora. O sigui que Gaudí va demanar per fer els finestrals. S'ha atribuït a Gaudí l'autoria dels finestrals, però les dates transcrites abans no afavoreixen tal opinió. Si les línies del finestral són gaudinianes, és cosa que els tècnics han d'estudiar. Tot això, tots els diaris, totes aquestes, perquè això són la llegenda que tenia Miquel Costa, resumida, que no està tot ben escrit, sinó només clac, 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 clac. I vol dir que aquest senyor, en Gaudí, va morir perquè li va atropellar un tramvia. Això diuen, no? No ho sé. Però és una mort molt, xerrant malament, molt estúpida, no? En plan, un tramvia. Bueno, un accident de trànsit. Aquí estan les fotos. Que una copia. Per altra part, sabem que en Gaudí, gran amic de Ramon Picó i Campamà, per raons òbvies, vengué 2 vegades a Pollença per a visitar el seu amic, a qui feu el disseny d'una barrera de ferro del coster del Puig. O sigui que aquí diu que li va fer el disseny de Canacopea, ho va fer en Gaudí. Va estar de vacances allà a la casa de Canacopea, va estar ells i en Güell, el conde Güell este. Has estat allà? Sí, molt guapo. A mi el que me dona no sé què, que és l'entrada. Aquesta construcció que hi ha a l'entrada, tot això. El per què? Això no ho entenc. Ningú m'ha explicat, jo he anat. Ningú m'ha sabut dir. Això és perquè se va fer, no sé, per fer una obra de defensa, perquè això de baix hi ha com un portell molt gros. Un portell, no sé, una cosa, però clar, això és molt gran, molt important, però un lloc completament amagat. No té un sentit, bueno,